Borrell branda l'espasa, símbol de la dinastia, juntament amb l'anell que ha passat de comte a comte. Barcelona ha caigut i el comtat ha estat arrasat per Almansor. Ara bé, Borrell pren una determinació enmig de la derrota, que mai més se sotmetrà a cap poder exterior i que els seus habitants es governaran a si mateixos. I els hi llança una frase: el primer dels nostres dies va ser el més negre. I els hi diu: recordeu sempre això. Una frase i una imatge d'una alta càrrega simbòlica amb la qual es tanca el darrer capítol de Comtes, l'origen de Catalunya, aquesta sèrie produïda per la xarxa de comunicació local. Som al monestir de Santa Maria de Ripoll, des d'on seguirem aquesta conversa, la darrera conversa, per conèixer tots els secrets de la sèrie Comtes. Al llarg d'aquests dies hem parlat amb creadors, amb actors o historiadors de la sèrie per descobrir detalls de la producció i de les històries que s'expliquen a la sèrie Comtes. Després del darrer capítol, afegim una conversa més, la darrera. Els detalls, les curiositats, les reflexions al voltant d'aquests quatre capítols apassionants que des de la ficció, però amb el màxim rigor documental, ens han narrat moments transcendentals del regne de quatre comtes que es van succeir cronològicament i que van marcar la construcció del nostre país. Omplir un buit existent, explicar el moment fundacional de Catalunya, descobrir personatges apassionants i una societat dinàmica, conèixer la nostra història d'una manera entenedora i rigorosa i fer-ho des de l'entreteniment i per al públic. Aquest va ser l'objectiu que va impulsar aquest projecte fa poc més d'un any, aquest gran projecte audiovisual presentat i fet per la xarxa de comunicació local. Afegim aquesta darrera conversa per parlar sobre aquest darrer capítol apassionant de la sèrie Comtes. I per fer-ho, evidentment, no ho fem sols, sinó que ho fem amb quatre persones que ja ens han anat visitant en aquest espai, en aquest monestir de Santa Maria de Ripoll, al llarg de les darreres converses. Els saludem a tots. Comencem per Carles Porta, director i guionista de la sèrie Comtes, home polifacètic on els hi hagi, en condició d'escriptor, de periodista i també de productor de cinema i televisió. Re-benvingut. Moltes gràcies. També donem de nou la benvinguda a Francesc Xavier Hernández, ell és catedràtic i historiador de la Universitat de Barcelona. Benvingut. Bon, a l'altre costat tenim a la Laura de Castellet, també historiadora de la Universitat de Barcelona. Benvinguda. I finalment, un clàssic ja d'aquestes converses, l'Albert Sánchez Pinyol. Ell, ja ho sabeu, és guionista de la sèrie, antropòleg i un dels escriptors més coneguts i de més èxit de casa nostra. Benvingut, no, Albert. Comencem amb el Carles, perquè hem acabat, Carles, amb una i el cor, amb aquesta imatge espectacular, una potència visual i simbòlica, aquest comte alçant en la derrota aquesta espasa, aquest símbol que s'ajunta també amb el de l'anell, dos dels símbols que ens han anat acompanyant al llarg d'aquests quatre capítols. No sé si aquesta última imatge en la qual fa aquest jurament Borrell, no?, de no retre mai més cap vassallatge a cap altre monarca, és una mica la culminació de tot aquest món simbòlic que heu anat desgranant capítol rere capítol. Sí. Realment hi buscàvem aquest simbolisme, no? I aquest simbolisme amb l'espasa, que ve ja del teaser que vam fer un any enrere, però que alhora simbolitza moltes coses, una espasa. El jurament d'aquest home, o la crida d'aquest home, havia de ser suficientment èpica com perquè mos entri al cor, però alhora també suficientment creïble perquè ve d'una derrota. I que a partir d'aquesta derrota anem cap a l'èpica, que és una mica el que ja hem anat dient sempre al llarg d'aquests quatre capítols, que Catalunya s'ha anat formant a partir de derrotes. A veure si tard o d'hora acabem de viure de derrotes i aprenem a viure de victòries. Hi entrarem al llarg d'aquesta conversa en aquest tema. Francesc Xavier, no sé si una mica el temps ens n'hem adonat que va marcar aquests límits d'aquesta promesa de Borrell. No sé si consideres massa ambiciós titllar aquest punt d'inflexió en la història com el primer en què es pren consciència de país, d'identitat nacional, en aquesta alçada d'aquesta espasa i en aquesta promesa de que no es retrà mai més, doncs, vassallatge a cap altre rei. Bueno, la veritat és que no ho sabem perquè la història directament no la podem observar. Mm-hmm. Però, si no, nevero ben trovato, perquè realment el moment èpic i la manera de qual es reflexa i es mostra d'una, doncs, d'una manera plàstica el moment de que a partir d'aquells moments, doncs, en fi, la proto-Catalunya comença a caminar pel seu compte, doncs queda realment molt bé amb el capítol. La proto-Catalunya, eh? Bueno, no, jo diria que sí.
De seguida n'anirem desgranant també més cosetes parlant d'aquests límits i de què era i què no era Catalunya en aquell moment. Sí que m'agradaria abordar un dels temes que toca directament aquest darrer capítol, que és el de la diplomàcia, aquests efectes fallits de la diplomàcia, malgrat els esforços que intenten de fer, al final la geopolítica i els interessos particulars acaben deixant el comtat de Barcelona a l'estacada. Per què Europa deixa sola el comte de Barcelona? A vegades els interessos locals no acabes de saber ben bé per on van. Com a diplomàtic pots entendre que hi hagi uns interessos que t'han de ser positius i a última hora, per qualsevol petit detall, la cosa es decanta cap a un altre cantó. Però Catalunya sempre s'ha trobat això entre aquests dos pols, el nord i el sud, de cara al Mediterrani, amb aquest país interior, i segons el moment t'interessa més una banda o una altra, però realment Catalunya com a espai ni es deu a la resta d'Europa, ni s'acaba de deure tampoc a la península, ni depèn exclusivament del Mediterrani, ni ha de confiar només en el seu interior. I això tant fa mil anys com ara. Just trobes amb aquest encreuament. Justament també li volia traslladar aquesta pregunta a l'Albert. No sé si aquests paral·lelismes ens sonen tant, no, et fan una olor de molta actualitat. És que no volia dir-ho, però m'esteu deprimint, perquè no sé si vaig fer un guió de fa mil anys o de fa relativament menys, oi? No, jo crec que alguna vegada aquí ho hem comentat, que la desgràcia dels comtats és que estan en una posició geoestratègica tremendament difícil, oi? Constantment han d'estar fent equilibris per evitar el pitjor quan l'amenaça surt per l'horitzó, o sigui, el nord o el sud. I en aquest cas, bé, és que tenien al davant el Mansor, que era un líder molt enèrgic i que es dedicava sistemàticament a fer ràtzies. O sigui, penseu només una anècdota que no vaig poder incloure als guions i mira que em moria de ganes, eh? I és que en cert moment, a Còrdoba, les dones musulmanes de Còrdoba aixequen una queixa demanant que parin de portar esclaves cristianes del nord perquè els homes musulmans ja no es volen casar amb elles. O sigui, imagineu el terror d'aquestes ràtzies que anaven, buscaven esclaus i buscaven riquesa i botí, no? I en aquest context ens trobem el pobre Borrell. Per mi és un dels personatges més entranyables. Fixeu-vos que en el relat comença sent una persona molt dèbil, que ha d'afrontar una terrible desgràcia, que és la mort del germà amb qui ha cogovernat. I tot el que li passa és un home que el veus que ha d'afrontar aquestes debilitats estructurals, no? Però tot això, al final, el va enfortint, i és qui acaba proclamant aquesta independència de facto dels comtats respecte dels seus antics senyors del nord. Veiem també aquests esforços diplomàtics per part dels propis comtats catalans amb aquestes ambaixades que es creen a Roma i Còrdoba. Quins objectius tenien aquestes ambaixades? I no sé si, vist el resultat, teniu la sensació de que van fallar o van fer tot el possible, però finalment la geopolítica va impedir, doncs, que poguessin fer la seva feina i, per tant, poguessin aconseguir aquesta ajuda internacional tan necessària en aquell moment pel comte Borrell. Bé, el poder cordobès és el poder important en aquells moments, eh? El poder califal, diguem. Pensem que Còrdoba és un dels grans referents mundials, una de les grans, de les tres més grans ciutats del món, i un gran referent cultural, i a banda també base, doncs, de l'economia catalana, és a dir, en part, bona part de les transaccions comercials, tràfic d'esclaus, etc., doncs s'efectua amb el califat. A banda, hi ha una dependència cultural important. Pensem que els monestirs catalans actuen com a talaies que van seguint el coneixement cordobès i el transmeten a Còrdoba. Sí. Un dels personatges també que surt de la sèrie, el Gerbert d'Orlac, doncs ve aquí a aprendre des dels monestirs catalans el mestratge, doncs que ve del sud. Llavors, la relació amb Còrdoba gairebé és forçada, diguem. Això es trenca, diguem, amb la crisi mateixa del califat i en la pujada al poder del Mansor, que significa un canvi de virada, però més que per la banda dels comtats, per banda del mateix poder cordobès, que busca, té les seves pròpies crisis, els seus propis cicles, i també busca les seves pròpies solucions. I una de les sortides, doncs, que tindrà el califat serà l'agressió cap als territoris dels bàrbars del nord, diguem.
Finalment, aquesta ofensiva d'Almansor, Carles, acaba amb la derrota de Barcelona, la invasió, i aquesta frase que escoltàvem ara fa pocs minuts, no, dels que deia el comte Borrell. Recordeu sempre això, el primer dels nostres dies va ser el més negre. Aquest és un poble, com deies, que s'ha fet i avançat a base de derrotes. Tens una mica la sensació que no n'aprenem de la història, que sempre ens anem repetint? Ai... Sí, això, ells són grans experts, no? Però la història sembla que és cíclica i que es va repetir. No sé, per això et deia abans que espero que un dia deixem de celebrar derrotes i puguem celebrar victòries. La veritat és que la sèrie Comtes està feta des de l'intent d'admiració de la nostra pròpia història. És a dir, si no coneixem la nostra pròpia història i no admirem allò que ja existeix i mirem d'analitzar-la, no podem avançar i no podem evolucionar. I fins ara no s'havia fet mai una sèrie com aquesta. I tampoc és que sigui una cosa que s'ensenyi a les escoles, ni s'ensenyi d'una manera popular. Jo crec que hauríem de fer bastant més cas als historiadors, no perquè siguin aquí, sinó perquè és un fet. Sembla que ens faci vergonya la pròpia història d'aquest racó de península que existeix per si mateix i que tenia identitat pròpia molt abans de molts altres. 1.000 anys, estem parlant de fa 1.000 anys, aquest racó ja tenia sobirania pròpia. I no ho diem nosaltres perquè vulguem fer una sèrie, sinó perquè ho diuen els propis documents i ho diuen els historiadors. Nosaltres hem fet una sèrie històrica, no política. La interpretació que es pugui fer d'aquesta història, llavors ja és una interpretació política. Però nosaltres hem volgut plasmar què diu la història, què va passar als segles IX i X a Catalunya. Que s'ho mirin així. La sèrie es titula Comtes, l'origen de Catalunya, i trasllado aquesta pregunta als historiadors. Costa de creure, en relació al que deia el Carles, que fins ara no s'hagi fet una història explicant l'origen de Catalunya. Com us ho expliqueu? És estrany, realment, perquè dramàticament té tots els elements, i més que requereix un bon relat, però és que és ubèrrim, és un món de personatges que ja ho he dit aquí alguna vegada, ja que qualsevol... És una orgia de personatges. ...voldria tenir-lo i desenvolupar-lo, no? Bé, no ho sé, això és perquè ho analitzin els historiadors de l'autonomisme català, com és que amb 40 anys a ningú se li ha ocorregut fer una cosa tan elemental com aquesta, no? Que és narrar al gran públic els orígens de la seva societat, perquè és el primer moment en què aquesta geografia, que encara no és la Catalunya formada i íntegra, però que es proclama independent, es proclama sobirana, i a partir d'aquí ja no té aturador, no?, la història d'aquest país. Es va formant a poc, tant de bo poguéssim continuar narrant tota aquesta història amb els esdeveniments futurs, que són apassionants. No és perquè sí, no ho dic això per un patriotisme local, ni... No, és senzillament el que ja hem dit alguna vegada, no?, de que és uns personatges i uns territoris que es troben en una situació que inevitablement els aboca a conflictes gairebé irresolubles, però els has d'afrontar, i és això el que li dona aquesta riquesa dramàtica. Recordeu aquella frase xinesa que és una maledicció, eh? Tant de bo visquis anys històrics, és una maledicció, perquè, esclar, troba-t'hi, no? En aquell moment amb Almansor et portes, o sigui, havia de ser terrible, però és això, és una cosa que a mi em sembla entranyable i realment per transmetre a les generacions futures com, malgrat les derrotes, aquest país no s'ha extingit, sinó que es va arribar a formar. Oi? Sense la mort de Guifré, segurament haurien trigat més als comtes a fer hereus als seus fills d'uns dominis polítics. Sense la caiguda de Barcelona, dues generacions després, tres generacions després, segurament haurien trigat més a desprendre's del lligam definitivament amb els francs. I aquí expliquem una cosa que, si us plau, és que ja m'he trobat 1.000 vegades quan viatjo fora, que et diuen, no, és que com teníeu comtes, no teníeu reis i per tant no éreu sobirans. No, només són títols dinàstics. No, això és com dir, com que l'emperador de Rússia és emperador i la reina d'Anglaterra reina, doncs Rússia governava Anglaterra. No, en absolut, eren comtes però eren sobirans. I la qual cosa volia dir que estaven en absoluta igualtat amb els reis estrangers. Però, clar, això, si no ho expliques, doncs, és que és tan elemental el que estem explicant. Vull dir, és l'ABC del diccionari de la història catalana. Creieu que sobreposar-se de cada una de les derrotes que ha viscut Catalunya o el territori, els comtats catalans, al final, ha acabat forjant una mica el caràcter català? Hi ha hagut moments d'alegres victòries, també, però potser no han tingut la transcendència
gloriosa que haguéssim pogut esperar. Però aquestes aparents derrotes el que et fan és un país molt hàbil amb els seus petits interessos, tant amb la diplomàcia com amb el comerç. I ja que busques els paral·lelismes amb l'actualitat, també va així. Però en aquests moments, tota la diplomàcia que s'està generant amb el món cordobès i a vegades en contra del món franc, com al llarg de molts anys s'han buscat mercenaris musulmans per combatre els francs, després et fas mercenari dels francs per contra els musulmans, et trobes amb aquest món entremig, i el fet de que hi puguin haver petites victòries, petites derrotes, la gent es va sobreposant en els esdeveniments, i segurament la gent del poble el que vol és que tant si hi hagi una derrota com una victòria, que les coses es calmin una miqueta i bueno, segurament t'agradaria que les coses funcionessin d'una manera o no d'una altra, però que puguin funcionar. I sempre, això a Catalunya ha passat sempre, l'endemà d'una derrota es continua treballant, sempre. No hi ha una gran fugida, una gran estampida, no hi ha una ensulciada del país. Bueno, en aquest cas s'ha perdut, doncs tirem endavant. Vosaltres, els francs i la gent dels comtats, manteniu unes relacions ben peculiars. És una hipocresia mútua. El meu rei fa veure que encara els governa. Així sembla una mica més poderós. Ells, a canvi, fan veure que encara són súbdits del rei. I així creuen que en cas d'atac els protegirà. Creuen. M'agradaria parlar de l'endemà d'aquesta derrota o d'aquesta victòria d'Almansor, que arriba amb un exèrcit, ens ho deia l'Albert, doncs moltes vegades superior, 10 vegades superior al que tenia el comte. No sé si el motiu del seu atac és més una qüestió econòmica que no pas territorial. S'apunta en aquest darrer capítol que ell el que agafa són algunes persones, se les endú a Còrdoba com per demanar-ne rescats, és a dir, com un segrest per demanar-ne rescats, o finalment, diguéssim, el dia després de aquesta derrota, veuríem com l'exèrcit d'Almansor continua en aquesta Barcelona derrotada. Bé, és una mica complicat, diguem. Jo particularment crec que no utilitza l'estratègia adequada, ni Almansor ni les demés ràtzies andalusines, en el sentit que tota la inversió que es fa, pensa que és agafar com a mínim, quan acaben les collites, doncs 30.000 combatents musulmans, però també mossàrabs, que pugen cap aquí, i mercenaris. És a dir, pujar amb un mes, que és el que trigues en venir caminant fins a la frontera superior, estar-te un mes aquí esterracant les zones i tornar un mes cap allà. Tu ho expliques, no? Temporada d'estiu, sí, el cost. Si fem temporada d'estiu que anem a buscar la fruita i allà la fan. El cost de l'expedició gairebé sovint és més costós que no pas el benefici que treuen, perquè la riquesa doncs, de la frontera superior, de les terres de la Marca, era molt escadossera. No podien sortir de la Via Augusta, no es podien anar cap als territoris de l'interior perquè era perillosíssim. L'objectiu era arribar a Barcelona i bé, entren, en el cas d'Almansor, abans s'havien quedat sempre a les portes, entren, saquegen la ciutat, però no, ni somien de mantenir-se a l'exèrcit, saben que és una acció de càstig, castiguen la població, s'enduen el que poden, però haurien de veure si compensa, és a dir, si els centenars, milers fins i tot d'esclaus que s'emporten, encara que després demanin doncs, rescats, compensa l'esforç. Perquè pensem que el tema de les ràcies d'Almansor no és una, és a dir, gairebé, hi ha èpoques que gairebé cada estiu pugen cap aquí. I llavors, clar, a la llarga és un sistema que fracassa perquè no té èxit, perquè no aconsegueix reduir bueno, ni els comtats ni sotmetre'ls. Hi ha un tema que segur que s'hi han anat fixant els espectadors al llarg d'aquests quatre capítols, que és el del color. Gràcies. Sabia que aquest tema agradaria. És un color molt de caràcter, amb uns tons ataronjats, grogosos, que marca una identitat. No sé com veu intentar de buscar, amb què us vau inspirar per trobar aquest color amb el qual tamisar aquests quatre capítols i dotar-los d'una identitat pròpia. El punt de partida era la sèrie Vikings. Quan tu veus Vikings, té un color particular, propi, que on predominen els verds, que són colors del nord, verds i blaus. I nosaltres vam creure que li havíem de donar a la sèrie un color mediterrani. Llavors l'Albert Pascual i el Quique Canyades, que és el colorista de Deluxe, que s'han portat de fàbula a idea de l'Albert Pascual, director de fotografia de la sèrie,
vam optar per donar-li aquest color mediterrani que parteix dels marrons, dels cians i una mica del groc. Jo en dic que vam acabar aconseguint un color teula que ha tenyit tota la sèrie i que crec que és molt identificatiu. Si algú fa la prova de col·locar un frame, una imatge de la nostra sèrie al costat de d'altres sèries, veurà que la nostra té personalitat pròpia. I això es fa a partir d'una paleta de colors, d'una LUT que se'n diu exactament, però és igual. Seria com un filtre d'Instagram que et tinte, et marque tot i cadascun dels planos de la sèrie, provocant aquesta identitat pròpia, aquest color que es va estenent al llarg de cada una de les imatges i que et crea aquesta personalitat. Crec que és un dels grans logros de Comptes. A mi em sembla que algú, a partir d'ara, voldrà look tipus Comptes. La música també, interessant, eh? Com acompanya els quatre capítols i com acompanya també algunes de les sèries, de les escenes més destacades de cada un dels comtats. Xavi Font, que és un magnífic compositor, amb això va fer una feina fantàstica. Com sempre, a les meves produccions intento que la música no sigui el que mani, però sí que t'acompanyi d'una manera molt important. En aquest cas, la música hi és pràcticament al 100% del projecte, però és una música que t'acompanya. I hi ha moments que t'empeny una miqueta més, però és una música molt sobre el territori, sobre el terreny. És una música que entra molt per la pell, no és una música només de galeria. Interessant també percebre com en aquest projecte hi ha un interès, per una banda, per fer-lo divulgatiu, dinàmic i sobretot entrenador, però amb aquest punt d'equilibri, Albert, sobretot de l'espectacularitat de les batalles, realment són impressionants aquesta última que hem vist, i l'entreteniment. Ha resultat molt complicat trobar aquest punt d'equilibri entre la divulgació, la història i l'entreteniment i l'espectacularitat? És que aquí no em vull posar medalles, perquè de debò aquí la història t'ho posava tan fàcil, això, però sobretot teníem molt present que volíem que fos un instrument de divulgació general, perquè tothom hi tingués accés, perquè per desgràcia fins ara la història dels primers comtes ha quedat això, circumscrita a la facultat, a l'acadèmia, quan és una història que, bueno, és la teva pròpia societat de fa mil anys, està bé que la coneguis, i si sortíssim al carrer i preguntéssim, poca gent et podria dir alguna cosa de Guifré el Pilós, imagina't dels següents comtes, no? Quan cadascú ho va fer, realment és una petita aportació, però molt important a la història d'aquest país. Aleshores, volíem una cosa que fos absolutament seriosa, és que tenim els millors historiadors que parlen de cara al públic, i ho fan molt bé, i ho fan d'una forma molt divulgativa, i és que és senzillíssim en totes aquestes peces, doncs, animar la història que ells ens estan explicant, amb aquests personatges tan rics, no? O sigui, en aquest sentit va ser relativament senzill. És senzillament que no hi havia un instrument com aquest a disposició del gran públic, perquè sàpigues qui va ser aquesta gent, no? Cosa que és molt elemental. És com si a d'altres països no fessin uns relats documentals seriosos, historiogràfics, de divulgació per a la seva població. És estrany que haguem trigat tant, realment, a fer un producte com Comptes. Assenteixen les floretes. Si em permets, quan Francesc Pena, conseller delegat de la xarxa, va posar la idea damunt de la taula i va donar la llum verda, que va ser la idea, va ser d'ell. El primer referent que vam tenir va ser una sèrie de la ZDF que es deia Nosaltres els alemanys. I a partir d'aquella sèrie vam pensar, coi, Nosaltres els catalans. Expliquem-nos, no? Exacte, expliquem-nos. I llavors va anar a buscar ràpidament l'Albert Sánchez Pinyol, que penso que és el millor radiografiador de la història, sobretot des del punt de vista de guió i literari, i després s'hi va afegir el Francesc Xavier Hernández, Francesc Riart, i vam sumar a la resta d'historiadors, com la Laura, que ens acompanyen aquí, el Sal Rac, la Carme Montaner, el Singolani, que ens van ajudar molt a construir aquest relat, no? I després, un altre referent que vam tenir va ser la història de l'Imperi Romà, que visualment és d'on vam veure més, no? Òbviament, vam mirar Vikings, vam mirar The Last Kingdom i moltes altres sèries d'aquestes, però com a referent de punt de partida era Nosaltres els alemanys, i després la història de l'Imperi Romà, que es pot trobar a Netflix. I a partir d'aquests referents hem creat Comptes, i no saps com m'agradaria que un dia
poguessin trobar-ho a Netflix. Mai se sap, de moment. Bueno. De moment els podeu trobar a les vostres televisions locals i a Movistar Plus, al canal 159. Sí que volia preguntar als dos historiadors, a Francesc Xaví i també a Laura de Castellet, si penseu que aquests productes audiovisuals com Comptes, primer imagino que un plaer poder participar en aquesta divulgació, si faciliten doncs, apropar la història al gran públic. Jo crec que aquest període, que aquí s'ha dit que és poc estudiat, que és poc divulgat, sí que ha gaudit en alguns moments de la seva divulgació. L'època, diguem, ja de Renaixença i de fa 100-150 anys, refer aquest edifici, participava d'aquesta empenta. Després això va quedar atenuat. Tenim la sort d'haver gaudit d'un historiador extraordinari de l'època, com és Raimon d'Abadal. Sense la seva recerca i el que ell va impulsar sobre la documentació carolíngia, no haguéssim pogut tenir la base com per poder fer això. Però després també tenim una altra cosa molt bàsica, que és el territori. El nostre país està ple de referents d'aquesta època i en algun moment de la història se li ha donat aquest petit valor i després hem tornat a deixar-lo com si no tingués importància. I és el que diu Carles, són els nostres orígens. És en aquest moment en què es forja aquesta identitat d'un territori que sempre l'ha tinguda, però tal com el coneixem en aquests moments, és fa mil anys. I això existeix i et pots trobar arreu del territori una gran quantitat de torres, de camins, de masos, de topònims que són de l'època i que ens haurien de fer reflexionar, i més en aquests moments. Molt breument, perquè estem encara ja a la recta final d'aquest programa, sí que m'agradaria preguntar-li al Francesc Xavier, a l'Albert Sánchez Piñol i també al Carles, quina gran lliçó ens deixa Comptes, ens deixen aquests quatre comtats? Bé, nosaltres som hereus, diguem, de tot això, no? És a dir, tot això està molt present en nosaltres. La medievalitat és una de les components, diguem-ne, identitàries importants de Catalunya. Nosaltres, el nostre pensament, el nostre imaginari segueix sent profundament cavalleresc, la manera que tenim doncs, de mantenir les relacions amoroses és profundament occitana i d'alguna manera tot això doncs, està molt viu. Nosaltres som, no és que mirem al darrere, és que som això. Albert, ens hem quedat amb Borrell, però això continuaria, eh? Sí, i tant. I jo crec que la gran lliçó que tu deies que ens dona Comptes és que allò impossible és possible. Perquè si tu mires amb la retrospectiva que et donen mil anys d'història, un petit país dividit, atrapat entre les dues grans potències econòmiques, militars i polítiques de l'època, amb tot en contra, a tot el que t'està dient això és que aquesta gent no durarà ni quatre dies. Doncs mira, entre bromes i bromes, fa mil anys que anem sobrevisquent cada derrota. Eh? I anem perseverant, qui sap fins a on i fins quan, no? Però ha estat possible contra tots els vents de la història. Això sí que és una gran lliçó per mi. De què n'estàs més orgullós, Carles? Jo em quedaria amb la força de la gent. I jo estic enormement orgullós d'haver pogut participar en un projecte que neix de la xarxa de televisions locals, és a dir, de l'organisme mediàtic més territorial. Més territorial i més petit. Crec que hem fet una sèrie de la que tots els que hi han participat i sobretot els que la puguin veure ens en puguem sentir enormement orgullosos. Crec que fent història hem fet història. Ha estat un plaer poder conversar amb tots ells i descobrir més secrets i més reflexions al voltant d'aquesta sèrie Comptes, l'origen de Catalunya. Agraïm molt la presència dels quatre convidats que ens han acompanyat, alguns d'ells, en aquests quatre capítols de conversa posteriors a l'emissió dels capítols. Carles Porta, el director i guionista de la sèrie, Francesc Xavier Hernández, historiador, també la Laura de Castellet, historiadora, i el guionista també d'aquesta sèrie, Albert Sánchez Piñol. Moltíssimes gràcies. Han sigut quatre intensos i apassionants capítols per descobrir l'origen de Catalunya, d'aquesta gran producció de la xarxa de comunicació local i que han estrenat, com dèiem, les televisions de proximitat i el canal de Movistar Plus, el 159. Ho hem fet des d'aquest indret monumental, des de Santa Maria de Ripoll, des d'aquest monestir carregat de simbolisme i molt representatiu del període històric al qual ha girat els arguments d'aquesta sèrie. Volem agrair el suport
suport incondicional del patronat del monestir, justament de Santa Maria de Ripoll, i també a la parròquia i al mossèn Melitó, també dels equips tècnics de producció que han fet possible totes aquestes trobades i els convidats que ens han acompanyat al llarg d'aquestes quatre interessants converses. Esperem que hagin estat també del vostre interès i sobretot que us hagi agradat molt la sèrie Comtes. Si voleu seguir veient els capítols i molta més informació, sabeu que teniu de referència a la web comtes.cat, un web interactiu on trobareu més informació complementària. Ara sí, és moment de posar punt i final a aquestes converses. Moltes gràcies per la seva atenció i fins la propera. Thank you.